Aquests ballaran el Vals Jota i ballaran l'Aniol Galí i la Mònica Torrecilla. S'incorporarà, com ja va sent habitual, en Manaló, que és aquest capgros que vam estrenar concretament avui, en tot cas avui, el divendres de Festa Major de fa 4 anys. En aquell cas era el 2 de juliol del 2010. Aquest personatge recuperat, en Manaló, que es va estrenar juntament amb els Gegants Nous l'any 1950, el 2 de juliol, però que s'havia perdut. En Jordi Grau va fer una rèplica exacta a partir de fotografies i fa 4 anys el vam recuperar amb una rèplica exacta del Manaló original. Des de que aleshores el Manaló sempre acompanya els Gegants Nous i avui l'acompanyarà també amb aquest Vals Jota. Molt bé, doncs aquest ball del Vals Jota amb els Gegants Nous de Terrassa i a Manaló que els acompanya.